Bona tarda, benvinguts i benvingudes un dia més al Quedem al Vinceum. Avui començarem amb una entrevista a Àngel Saumell, una viticultora que ja fa més de 10 anys va decidir treure profit del raïm de les seves terres i fer-ne melmelada. A més, descobrirem més sobre l'entorn natural amb Isi Torres i Judit Jansà i ens desplaçarem al Pla amb la nostra companya Alba Esteve. Aquesta i moltíssimes altres qüestions, doncs, us les portem avui al Quedem al Vinceum. La nostra convidada d'avui va guanyar el Premi Dones d'Empresa 2022 atorgat per la Federació Empresarial del Gran Penedès. Es tracta de Maria Àngel Saumell, creadora i ànima de Melmelades Vinyet, que el que fa, així resumidament, és precisament convertir en melmelada el raïm de les seves terres aquí al Penedès. Bona tarda. Bona tarda, Àngels. Bona tarda. Escolta'm, explica'm primerament com va començar aquest projecte de Melmelades Vinyet. Bé, aquest projecte va començar en febrer, mentre es podava les vinyes, i intentant donar valor al raïm que produeixes. En aquell temps es pagava 20 cèntims el quilo de raïm, no és que hagi millorat... Tampoc ha millorat massa, no és que hagi millorat gaire, però era molt pitjor. I aleshores vaig mirar de veure de quina manera podia transformar el raïm en alguna cosa que no fos vi. Això quants anys estem parlant enrere? Això estem parlant de l'any 2007. 2007. I se't va ocórrer fer melmelada? I se'm va acudir fer melmelada mentre podes. Llavors has d'esperar a veure si això és possible o no, a que la vinya floreixi, tregui el raïm, maduri i tingui el raïm. Llavors al setembre vaig mirar de fer la provatura. Primer amb sucre. Evidentment, com el corpus diu que melmelada de sucre, doncs ho vaig provar. Vaig dir, bueno, està bé, però llavors el meu home també va dir, home, diu, mira de fer-hi, ja que posats a fer, rebaixar-ho amb sucre. I dic, va, ho anirem provant, però les proves aquestes van durar 4 anys. Déu-n'hi-do, bueno, per aconseguir un bon producte, clar, les coses... Però és que només pots provar al setembre, perquè després que t'acaba el raïm... No tens tot l'any per anar provant, diguéssim. No tens tot l'any per anar provant. I llavors, doncs, després de 4 anys vaig arribar a un producte prou correcte per sortir al mercat sense afegir-hi sucre. O sigui que 100% raïm de collita pròpia, vinyes ecològiques... Àngels, explica'm una miqueta com és aquest procediment, sense donar masses detalls, si vols. No, és que tampoc no té massa secret. Es tracta de collir el raïm quan és ben madur, a diferència de l'hora de vinificar, perquè entre que el cullen per fer vi fins que el cullo jo per les melmelades pot passar tranquil·lament un mes. I llavors, quan cullo, rento el raïm, el derrapo, poso a coure i a mitja cocció trec la pell i les llavors. I llavors continua la cocció. Quant dura tot el procediment, Àngels? Aproximadament. Des de collir fins a tenir el pot poden passar ben bé 4 dies. Sí, perquè a més tu l'elabores, però també l'administres, o sigui, em fas una mica de tot, Sí, una de les premisses d'això era que m'ho pogués fer jo, que no depengués de ningú, perquè a la que depens d'algú ja estàs venut. I llavors dic, doncs, bueno, un producte, què faig? Melmelada, me la puc fer jo? Sí. Doncs vinga, me la faig jo, i ja està. I a l'hora de vendre, doncs, va ser una mica, doncs, a veure, quan la tingui, què em faré? Com la podré vendre? Dic, doncs, mira, en mercats. Llavors, com que era a final, quan la vaig fer, el primer mercat que hi havia era el Subirats Tàstal. Jo estic a Subirats i vaig començar amb un Subirats Tàstal de l'any 2012. I va tenir molt bona acollida. Va tenir èxit, Va tenir molt bona acollida, va fer un xuter d'energia positiva i llavors va ser tornar l'any sobre, tornar a elaborar, corregint petites coses que veia jo que no m'acabaven de fer el pes, i així ja fa 10 anys. Fa 10 anys ja. Ja fa 10 anys. Quins productes tens? Ens has portat avui una mica una mostra, no? Sí, són només les varietats que tinc a casa.
Amb raïm blanc tinc moscatell, macabeu i xarel·lo. De moscatell n'hi ha molt pocs ceps i l'utilitzo tot per la melmelada, els ceps que tinc. Per tant, el moscatell hi ha producció més curta, s'acaba més aviat. I després de xarel·lo i de macabeu, la majoria se'n va a vinificar, excepte el que em reservo jo per elaborar. Llavors, i amb raïm blanc, que són més dolces, acompanyen molt bé formatges suaus, peix, foie, pots fer maridatges, el que et passi pel cap. I amb raïm negre tinc merlot i ull de llebre. Aquestes són més aspres, no són tan dolces i acompanyen molt bé els formatges més curats i les carns. Un gall del Penedès rostit, un magret d'ànec... Bona pinta, això. Un llom a la sal. Ha estat divertit veure els maridatges aquests, perquè, o sigui, primer penses, una melmelada i penses en l'esmorzar. Dius, amb l'esmorzar. Però després vam començar a fer maridatges d'aquests, proves, ostres, amb formatges. I a més del formatge, que podríem acompanyar-ho. I han anat sortint diferents plats. De fet, al teu Instagram tens molts plats, oi? Sí, i tots maridats amb les melmelades. Està una miqueta fluix, però bueno... Però hi ha moltes idees, hi ha moltíssimes idees. Sí. Àngels, n'hi ha algun d'ells que costi més o menys elaborar? O tots segueixen més o menys el mateix? No, tots segueixen més o menys el mateix. Sí que, per exemple, el moscatell que tinc jo és el moscatell de gra petit i té molt pinyol, i això és una mica més empipador a l'hora de fer. Però bé, els altres més o menys per un... Similar, eh? Sí, molt similar. Quins reptes tens? Ara que ja fa 10 anys, deies. Sí. Els reptes és créixer en producció, perquè has d'anar obrint mercat i doncs això, créixer en producció, fer-me empresa visitable per rebre visites a casa, ensenyar a l'obrador, fer visites amb el tast i tot. Doncs aquest és un repte que l'estic acaronant ara. Que bé, molt bé. O sigui que podrem visitar, no? Sí. Si tot va bé, si tot va bé, n'he fet algunes visites així més en petit comitè, però el repte és posar-m'hi també amb tots els ets i uts. Perfecte, Àngels, doncs moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Convidem a que tothom miri la pàgina web i que tasti aquestes melmelades, que són exquisites, i a més això, amb un producte tan nostre com és el raïm, vull dir que sense sucres. A vegades em diuen, home, no ho havia sentit, dic jo tampoc, però se'm va acudir. Sí, i ha tingut èxit, perquè ja fa 10 anys i t'hi dediques. La veritat és que sí, la veritat és que sí. Moltíssimes gràcies, Àngels. A vosaltres. Avui també ens acomiadem de la secció Som Penedès, on ja sabeu que cada setmana, gràcies a la bona mà de la nostra companya Alba Esteve, hem conegut persones diferents d'arreu dels municipis de la comarca. Avui ens hem desplaçat al Pla, on coneixerem a dues dones que tenen una història ben curiosa. Oi que sí, Alba? Endavant. Hola, bones. Doncs després de passar pel laberint de la C15, per fi hem arribat al darrer municipi d'aquesta temporada. Es tracta, doncs, del Pla del Penedès, on anirem a conèixer un dels seus llocs històrics i amb més vida. Doncs el centre del Pla, on ens trobem ara mateix, és un lloc ben bé històric i que, a més, a darrere amaga moltíssimes històries. I, de fet, nosaltres avui hem vingut a conèixer la de l'Olga i la de la Montse. Molt bon dia, com esteu? Hola, què tal, Alba? Bé. Escolteu-me una cosa, expliqueu una mica vosaltres com aterreu fins aquí al Pla, com aterreu al Penedès i quina ha sigut la vostra trajectòria, la història i per què veu venir. Bueno, nosaltres vivíem a Barcelona, al centre de Barcelona, i vam decidir en un moment de molt estrès que teníem a nivell laboral venir a viure, anar fora de Barcelona. Vam trobar una casa meravellosa aquí al Pla i de moment vam dir, l'agafem un any i a veure què passa. I vam venir a viure aquí. I al cap d'un any i mig, una cosa així, ja d'estar aquí, jo la veritat és que tenia com molt estrès i molta angoixa de viure allà i d'anar i venir, i al final estava això buit i vam decidir que era una bona oportunitat per
per agafar-ho. La Montse em va dir, però bueno, tu estàs boja? Però si no ho hem fet mai, què farem, no? I bueno, vam agafar el centre. Nosaltres, quan vam vindre aquí a veure aquesta casa de lloguer, no sabíem ni que existia el Pla del Penedès. És a dir, que va ser com carambola d'una de uno. Vam veure una casa que ens agradava, vam vindre i ens va agradar. I després al bar sí que l'Alga sempre em havia dit que li feia il·lusió, que li agradaria portar un tipus de negoci, i jo he viscut a molts llocs però vinc de poble, i el bar del poble sempre ha sigut una cosa que és entranyable pels que vius al lloc, no? Que veus que és tot un món, no? Dins d'un petit negoci. Perquè a nivell històric expliquem-nos també 4 pinzellades del que ha significat el centre pel Pla. Bueno, jo crec que és un local que estima molta gent perquè hem passat moltes històries i és el centre agrícola i social, no? A l'època del Franco va estar tancat perquè el van requisar, després va ser el primer local social que van tornar les claus als socis. Això involucra una lluita de moltes famílies, no? I també, com he vist aquí al Penedès, que sempre hi ha a molts pobles petits com aquest, hi ha el centre d'esquerres i el de dretes. El de dretes aquí va desaparèixer, però el d'esquerres, que era aquest, s'ha conservat ja al teatre, que ara actualment no es pot utilitzar, però sí que s'han demanat subvencions per poder arreglar. I després, clar, tot això vol dir tot un munt de famílies que han lluitat perquè això avui en dia estigui aquí, no? I també penso que les d'aquí i les del Penedès, quan arriben a un local com aquest, hi ha un component molt emocional, no? Perquè a tothom li agradaria que a casa seva es hagués conservat o que a casa seva funcionés, no? Perquè això ens hi trobem. Ai, no voleu anar a Pacs, que n'hi ha un que no sé què, i no voleu anar a no sé on, perquè Sí, que ens agrada molt el pla, no? Els hi fa il·lusió que hi hagi això, no? Un centre agrícola i social que funcioni i que hi hagi algú que tingui ganes de portar-ho endavant, no? Sí, sí. I això, també expliqueu-nos així per sobre vosaltres el tipus de cuina que feu, perquè jo sí que l'he tastat i per la televisió no es pot transmetre això, però bueno, a part de que convidem a tothom a que vingui. Jo soc d'un poble petit i la meva mare tenia un negoci, eren carnissers els meus pares, i sempre feia una cosa que a mi m'agradava molt, que era comprar a tothom. No tenia les seves botigues preferides, perquè és lògic i normal, no? Però si hi havia 3 fruiteries, comprava totes 3, no? Perquè sempre deia que era un valor tindre aquestes coses en un poble, no? I ara que es parla tant d'economia circular, de totes aquestes coses, nosaltres vam tindre clar des d'un bon principi que tot el que fos producte del poble estaria a la nostra carta. I després, a partir d'aquí, aniríem fent el més de proximitat possible, no? Avui en dia tenim moltes coses, com això, el gall del Penedès, que hi ha una granja aquí que es diu Grigall, després hi ha pastor, que fa xai, no? Després l'oli també és d'un pagès d'aquí, evidentment no parlem dels vins, no? Perquè els vins estem al Penedès, aixeques un peu i surten no sé quantes caves i no sé quants viticultors, no? Però tots són d'això, de la carta de vins. No estan més lluny de 10 o 15 quilòmetres, no? I així tot el que podem sumar, no? També des del primer dia no vam tindre plàstics, tot el tema de reciclatge l'intentem. A la cuina és una mica més difícil perquè sempre hi ha una mica més de plàstic, però a l'hora de servir ni llaunes, tot que sigui retornable, fins i tot la llet avui en dia hi ha una senyora del poble que ens la ve comprar a nosaltres perquè no troba cap supermercat que tingui vidre. Llavors la compra, li tornem els envasos i ens la torna, no? Els taps de suro els agafa una noia que els fica a l'estufa i així tenim... Intentem al màxim, no? Dintre de tot el que es pot, doncs ho fem. Després, sempre vam tindre la idea que tothom pogués menjar, perquè l'Alga és celíaca i jo soc vegetariana. I què ens passa? Que moltes vegades a molts llocs petits, com un bar de poble, no pots menjar perquè o són fregits o són carns. Llavors la carta també era aquesta mateixa idea, que tothom pogués trobar-hi alguna cosa. Llavors sí que dius, un curri no és de proximitat, però les verdures són del Pere de la Bleda, que és un agricultor ecològic d'aquí de la zona. Evidentment la pasta del curri sí que no és d'aquí, no? Molt bé, perfecte, doncs jo crec que ens hem pogut fer bastant a la idea del que ha significat el centre històricament per tot el poble, del que ha significat també vosaltres aquest canvi de vida, venir a viure aquí al Pla i a sobre agafar el centre. Així que moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes i res, que vagi molt bé. Gràcies,
Avui també ens acomiadem de la nostra experta en herbes remeieres i en natura en general. Avui, doncs, com cada setmana, està amb la nostra companya Judit Jansà. Què ens explicareu avui? Doncs sí, avui hem canviat d'ubicació, és l'últim dia que ens trobem amb la Isi i el que hem fet és desplaçar-nos fins al seu territori, fins als monjos. Hola, Isi! Hola, què tal? Bona tarda. Sí, vols primer de tot posar-nos una mica en context d'on estem exactament, perquè hem vingut una mica a casa teva avui. Sí, avui heu vingut al municipi dels Monjos, que és on jo treballo i on em moc normalment, i conec molt bé les plantes remeieres que tenim aquí dins el municipi. Estem entre la masia Mascatarro i el que era l'antiga fàbrica de la Roca. És un espai molt bonic, que tenim molts animals com... tenim molts puputs, tenim esquirols, tenim molts ratpenats, quan hi ha aigua tenim peixets al riu, vull dir, és un espai molt bonic i també hi ha el Parc d'Horta, que és un espai bonic del municipi. Molt bé, doncs hem vingut aquí a descobrir una planteta en particular. Sí, hem vingut a veure una planteta molt bonica, la Celidonia majus, Celidonia, i en català li diem herba berruguera o herba de les orenetes. I per què tenen aquests sobrenoms? Mira, herba berruguera perquè, mira, agafarem una miqueta de la planta, la planta fa aquest làtex groc que ens el podem posar si tenim una cicatriu o una berruga i ens va molt bé per la pell, és com analgèsic, hidratant, també va molt bé per la gent que té la pell atòpica, aquesta planta. Jo tinc pell atòpica. Doncs mira, l'herba berruguera serveix per això. Llavors tu apliques una mica directament? Sí, el làtex directament. I de fet és una planta que té moltes propietats, però és de la família de les roselles, és una papàver. Llavors té com un principi actiu que és sedant o com es diu? És com una opiàcia, però molt suau, vull dir, jo la menjo a les amanides així en poqueta quantitat i no passa res, la podríem menjar a l'amanida. Però no es pot fer un ús molt abusiu perquè, clar, no deixa de ser una opiàcia i pot produir somnolència o que se t'adormin les extremitats. Sobre el que deies de les berrugues, què passaria si n'apliquéssim damunt d'una? Doncs t'acaba marxant, però has de ser constant, has de ser com fer-ho cada dia, si pogués ser 2 o 3 vegades, va molt bé. I també la herba de les orenetes se li diu perquè veuen, la gent veu que les agafen i li freguen els ulls a les orenetes petites quan estan malalts i de fet és un altre dels usos que té aquest làtex. Si ens el posem a sobre la parpella a la nit, quan ens anem a dormir, va molt bé per curar totes les malalties dels ulls, tant de la pressió alta com la gent que té conjuntivitis. Les iaies deien que t'ajudava a recuperar la vista, però no el pots posar dintre l'ull, ha de ser tota la parpella, per sobre la parpella a l'hora d'anar a dormir, que així pugui fer efecte tota la nit. I deies que les mateixes orenetes els hi posen a les seves cries, Les cries per netejar els ulls, sí, per això es diu herba de les orenetes. Molt bé. I és superbonica, ara la trobem aquí, que la tenim en flor, amb llavor, aquestes llavors estan plenes d'oli també, vull dir, és preciosa. I la podem trobar així als vorals, a les obagues, sota les canyes, i també algun peu d'algun edifici antic que estigui a l'obaga també. Torrelavit, a Sant Pere, que hi ha edificis vells, jo les he vist que surten als peus dels edificis aquests. No sé si per fer infusions també es podria fer? Es podria fer, però és una planta que es recomana més per ús tòpic, perquè pel fet que té aquesta mica ara no em sortirà. El principi... El principi actiu aquest, que clar, n'hauries de menjar molta perquè et fes mal, però jo ja us ho dic, a mi m'agrada posar-la a l'amanida perquè també té propietats hepàtiques i llavors poso un mesclum de moltes herbes i poso unes quantes fulles, 4 o 5 en una amanida i va perfecte, una mica amarga de gust, com totes les que van bé pel fetge, però no passa res si menges 4 o 5 fulles. Molt bé, i sí, doncs amb aquesta última planta ens acomiadem de la temporada abans de marxar, però ens has d'explicar una cosa. Us volia fer una recomanació, que ja que estem avui als Monjos, us volia recomanar que el dia 4 de juny fem la festa del remeillar, tot de plantes remeieres al castell, fem xerrades, fem activitats
i ens podeu trobar amb mi i amb moltes altres gent fent tallers allà gratuïts i moltes coses. I és el 4 de juny allà dalt al castell de Penyafort i us volia convidar a tots. I tu estaràs allà, per tant la gent que ens està veient des de casa pot venir a fer-te preguntes. Sí. Aquest dia no sé si serà molt bon dia, però sí, almenys podem fer el contacte, sí. I sí, doncs moltes gràcies aquesta temporada per haver-nos acompanyat i a veure si ens podem trobar a la propera. I tant, això està fet. Molt bé, doncs pels de casa, gràcies per haver estat amb nosaltres i com li deia la Isi, a veure si a la propera temporada podem tornar. Els dimecres al Quedem al Vinceum toca parlar de cooperatives i avui tenim amb nosaltres a Martí Ferrer de Bildi Gràfics. Bona tarda, Martí. Hola, bona tarda. Què tal? Molt bé. Escolta'm, parlem això, no? Secció de cooperatives, Bildi Gràfics, que precisament a Mediona teniu un espai que podríem dir de difusió, de difusió cultural. Explica'm què feu allà. Bueno, què fem? Una miqueta, doncs, després de crear Bildi fa molts anys com a estudi de disseny, doncs sentíem que hi havia la necessitat de crear una miqueta més d'impacte en el territori i fer pedagogia del disseny i de la cultura del disseny i de la cultura en general. I doncs vam aprofitar que hi havia un espai en disposició per crear Conlabi, que és un gran espai que treballem en 3 eixos. Un és el disseny, l'altre és la cooperació i l'altre és el cotreball. I què feu exactament? Què fem? Doncs, per una banda, oferim un espai de cotreball per la gent del poble, un típic coworking. Per altra banda, fem activitats de difusió de la creativitat i de la cultura del disseny. Fem el màrquet de joguines del disseny o el Festival Verges, que si em permets en parlarem una miqueta. Fantàstic. I també, en relació al cooperativisme, som un punt d'atenció de l'Ateneu Cooperatiu i generem activitats per afavorir la creació de cooperatives, de crear teixit social, etc. Un dels eixos també principals és una miqueta aquesta idea de que es pot fer disseny, disseny de primer nivell fora de Barcelona, que a vegades són tots una miqueta centristes. Sí, clar, això una miqueta és el que ja portem fent des de 18 anys des de Bildi, oferir disseny de primera qualitat des de fora de Barcelona, que és quelcom que hi ha gent que li sorprèn, per nosaltres és el normal, però sí que la missió és contribuir a sembrar el territori, a distribuir el disseny pel territori, que tot està centrat a Barcelona o en algunes grans capitals. Em dius que encara sorprèn ara, eh? Sí, sorprèn. Caram. Escolta'm, el festival, aquest festival tan xulo, com han dit que és. Bueno, és xulo perquè la proposta és molt fresca, és molt innovadora, sembla. És un festival on s'exposen treballs d'artistes i de joves talents del món del disseny, de la moda, de l'art, belles arts, arts plàstiques, arts escèniques, que mai han exposat abans. I llavors són Verges, el festival es diu Verges, i el que fem és, es desvirguen en aquest festival, exposen per primera vegada el seu talent, i a més hi ha xerrades de grans gurús o de grans talents amb una gran trajectòria que venen a explicar quina va ser la seva primera vegada, o també hi ha tallers oferts pels propis talleristes, pels propis expositors en algun cas, o per gent de fora que pensem que els hi porta pistes noves per aquests joves talents, de quin pot ser el següent pas, o per aprendre disciplines i tècniques creatives amb els visitants. I quan es farà aquest festival? Es farà el 13 de maig a Mediona, a Sant Joan, i l'organitzem junt amb l'Ajuntament, el Servei de Joventut i nosaltres. I la voluntat és aquesta, no? És donar un cop de mà, també, a aquest talent nou, no? La voluntat és donar un cop de mà i fer visible sobretot, i és descobrir, és oferir una oportunitat amb un festival que pretenem que estigui molt ben muntat, amb unes característiques d'exposició al màxim de professionals que siguin a l'abast, perquè tinguin una experiència d'exposar i de presentar el seu treball. També hi ha una part que no només està exposat el treball, sinó que ells l'han de presentar, explicar el sentit del projecte, una miqueta, tot plegat. És un moment allò així. Escolta'm, no sé si també us serveix, vosaltres heu mirat enrere, si a vosaltres us va costar, no?, posar-se una miqueta en primera línia, no?, que ja podem dir que Bildi Gràfics, òbviament, no està en primera línia del disseny. Això sempre costa, és una batalla, però sí. Per posicionar-se, no? Sí, per ajudar a saber quins són els passos, perquè a l'escola o a la universitat no t'ho expliquen. I sempre, al final, acabes veient que són contactes.
quan fas un festival generes que hi hagin aquestes connexions i aquestes preses de contacte entre antics professionals, professionals actuals i professionals emergents. Això de teixir xarxa, no?, de Exacte. les cooperatives, no?, que és tan 100% és això. important, Sí, no? sí, sí. És un festival que realment té totes les facetes dels nostres eixos d'actuació, que són aquests. És un trencaclosques, no? Perfecte, És un diguéssim. trencaclosques ideal. Sí. Convidem a tothom a que vingui, Molt bé, al maig. Al maig, 13 de maig. 13 de maig, que la gent s'ho Dissabte, anoti. són 12 hores, de les 12 del migdia a les 12 de la nit. Jornada intensiva. Són 12 hores non-stop, irrepetibles. L'any passat, que ho vam fer, doncs deien, per què no allargueu un dia més l'exposició? Han dit, qui vulgui venir és avui i no passarà mai més. Desvirgar-se només passa una vegada. Sí, anava a dir, amb aquesta idea ens quedem, els espectadors també que s'ho apuntin. I Martí, moltíssimes gràcies per ser aquí al Quedem al Vinceu amb nosaltres. Moltes gràcies. Avui hem descobert com fer melmelada de raïm. A més, també hem après més sobre el món cooperatiu, ens hem desplaçat al Pla, entre moltíssimes d'altres qüestions. Així doncs, ho acabem ara amb fotografies de Marta Gené. Nosaltres tornem demà.